Val. Molt bé. Ja hi som, no? Ja hi som, ja podem començar. Tot bé? En principi, de moment, no tenim cap problema. Vale. Doncs, escolta, faig compte enrere, em poso així guapo. Faig compte enrere i comencem, vale? Atentes. Molt bon dia, benvingudes i benvinguts a la presentació de la temporada 2020 dels Terrats en Cultura. Veig que la gent comença ja a connectar-se i mentre la gent s'acaba de connectar aprofito per recordar una mica totes aquestes institucions, empreses i plataformes que donen suport a aquest projecte, el projecte dels Terrats en Cultura de Coincidències. Per descomptat, hem de començar dient que aquest és un projecte amb la complicitat del Club 3C, però comptem també amb el suport d'O Catalunya, amb el fantàstic Terrats de Vins que fem cada any, amb Estrella d'Am, que sempre ens ha cuidat molt bé i ens tracta molt bé, especialment amb la seva gala d'inauguració, que aquest any malauradament no podem fer, i per descomptat els incombustibles Shasta Daisy Produccions. També hem de mencionar el suport de l'ICUB, de l'Ajuntament de Barcelona, i del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Bé, què us hem de dir? Són mesos molt difícils per tothom. Nosaltres, de fet, havíem de... Se'm veu? Sí. Nosaltres havíem de començar d'inaugurar la temporada, de fer la gala d'inauguració el passat dia 20 d'abril. Evidentment, això no va poder ser. I jo, evidentment, també m'ho hagués perdut, perquè com cada any havia d'estar a Chicago en aquests moments. Em sentiu o no? No us fotem, un altre... Ai, no s'està sent, eh? Ara? Apagueu els micros. Millor? Sí, sembla que sí. Hola, som Anonymous. Toni, que no se't veu! Que no em diguis pel meu nom, que no em dic Toni! Bé, tot funciona ja? Hòstia! Hola, som els Anonymous. Hem tallat aquesta presentació de pega per dir-vos per fi la veritat de tot el que ha passat aquests mesos i presentar la temporada que aquests capsigranys no han sapigut tancar fins ara. Endavant, agent Marró. Clar, aquesta gent volen que pugeu als terrats quan comenci el període de vacunació, perquè els microchips que us injectaran es controlen a poca distància. On són les antenes? Tot encaixa. Aquesta gent conspira amb extraterrestres i els poders fàctics per controlar-vos. Això no toca ni cas. És una mica conspiranoic. Qui ho diria? Volia que ens expliquessis les dades que hem trobat a servidors de coincidències. El servidor d'aquesta gent és un puto despropòsit. Cony de caputxa. Tot això no us preocupeu, que ho estem ordenant. Ja que pirategem en ordre. Si podem deixar les coses millor del que estaven, millor. Pel que fa a la programació del 2020. L'hem trobat a la carpeta, lo de Terrats 20, _ definitiu, 2 ok, revisat, _ puto Covid. La presentació comença amb un vídeo de resum de la temporada passada. Quins temps aquells. Espereu, que ho comparteixo a l'escriptori. A veure, que no s'escolta, que has de compartir el so. Com? Però el vídeo ja es veu, no? Bueno, ja veieu. Si voleu, busca una cançó per posar a sobre. A veure... Què estàs ficant Miguel Bosé? Ja, que s'esbreixes això. Com? És que... Sí, això era Són aquesta gent? Juan Carlos Lérida. Ai, com... I aquella? Aquest dia va ser maco. Però si tu no hi eres. Ja, però m'ho han explicat. O Canya, això era el Canya, Lleida. I Ui, les aquestes em sonen. Sí. Toma. Ole! Això... Aquest era la coproducció. Això quin barri deu ser. Era la coproducció en Portugal, això.
Lolita! Sí, de Mata Butxaca, va ser estrena. I això... això és Tàrrega. Pau Gallibé. Doncs això, em sembla que ja s'ha dit que vam guanyar un premi... música, les glòries cabareteres, Lleida, Tàrrega, lo de sempre, Solet, Terrat, Bon Temps, aquestes coses del passat. Ai, platja, quines ganes d'anar a la platja. Calla! Bé, això. Molt maco, però aquest any res de tot això. A la merda. Agent Rosa, vols seguir tu? Em toca a mi, ja? D'acord, bé, comencem amb els detalls de la programació. Anem cronològicament. Terrats en Cultura s'ha mogut els dijous d'agost. El cicle començarà a Barcelona el 6 d'agost amb Les coses excepcionals. Ho pilleu? En aquesta temporada excepcional. Ai, quin enginy tenen aquesta gent. De totes maneres, quin millor moment que ara per fer una llista de totes les coses que fan que la vida valgui la pena. Per exemple, el mar. El death metal. El Windows XP? Saiyan! Ai, el següent Terrat és el 13 d'agost amb Xavi Lozano i Deo Catalunya. La tradicional col·laboració amb els vins Deo ens portaran música i humor en un espectacle que serà bufar i fer ampolles. Serà molt divertit. Nosaltres amb aquesta màscara sembla que ens divertim sempre, però ara estic rient sota la màscara. Seguim. El 18 d'agost amb Dentis... Què és això? Un grup? Joder. Ai, perdoneu. El 20 d'agost dansa amb Miquel Barcelona. Rojos és un procés de creació compartit. Rojos és una intersecció escènica de 4 activitats paral·leles que s'estrenarà el 2022. Aquestes activitats busquen testimonis de l'època de postguerra per generar un discurs artístic i complementari del relat històric. En aquesta ocasió, Helena Gispert i Miquel Barcelona són aquests cossos de misèria, silenci i bohèmia i Oriol Mula qui en provoca l'espai sonor. Rojos és esquerda i nombra, tant en català com en castellà, el sistema de pensament d'esquerres de la Guerra Civil Espanyola. Seguim, i acabem l'agost el dia 27 amb la música de Marta Knight. Agent Gris, pots posar un trosset del videoclip? Marta Knight, Marta Knight, Marta Knight, no és aquesta? Vaja. Slow down. When you look into the mirror, does it make you frown? Do you wonder why you're here, not there? Or if you're somewhere? Have you spoken to your mind yet? Does your thought make you sweat? Do you need someone to come along? Where you go? Or do you feel like you belong? All this time looking for a direction, saying I won't leave until I reach perfection. Looking for the reason for the resurrection. All this time it was my own reflection, and they all sing la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Molt bé! Un fort aplaudiment per la gent marró. Encara ens queden moltes sorpreses en aquesta fantàstica gala de presentació. Connectem amb la gent magenta per seguir. Ei, felicitacions! Està quedant una gala molt divertida! Magenta, això no és seriós! Ostres, wait, perdoneu, no sé què tocar. Ya pintando afuera. ¿Ara? Sueño contigo. ¿Així? ¿Qué El feo? problema es que me he comido una almendra justo antes de empezar a hablar. Bé, seguim. Al final de l'estiu i començament de tardor, la temporada dels Terrats en Cultura també es farà a l'Hospitalet de Llobregat, amb 4 terrats els dies 18 i 19 de setembre i 8 i 9 d'octubre. El 18 de setembre portarem el tango argentí a l'Hospi amb Sandra Reder i Elvi Olaya. El 19 el flamenco amb més talent amb Belén Maya i Fernando López. El dia del piromusical,
o piromusicals, o vés tu a saber com serà aquest any. L'altre dia vaig entrar al 486 de l'Ajuntament i encara no s'han decidit. Bé, el dia que sigui gaudirem de l'espectacle de focs artificials amb la música de Carla. Bangaletes. Ui, què és aquesta mà? She stands in the middle of the room. The crowd becomes so small. The crowd becomes so small. She's all alone, so she can't hide. She's looking for a place. She's looking for the perfect match. With no intentions to be found. I anem apropant-nos al final. El 8 d'octubre tornarem amb la música, amb el cantant i compositor italià Alessio Arena. I acabarem amb copla i cabaret amb el concert teatralitzat Coples Poro Canya amb Joan Vázquez i Marc Sambola. Moltes gràcies! Fantàstic! I per acabar... La cirereta del pastís. Perdoneu, puc apagar el projector? És que no veig res. Per cert, que haig de ser jo l'única amb la conya d'aquest projector? Pensava que ho fèiem totes. Bueno, que bé. Com deia, la cirereta del pastís, que ja s'havia anunciat fa unes setmanes, arriba amb escenes singulars al Festival Grec. Un itinerari d'espectacles per diversos espais del Poble Sec, amb la singularitat com a eix vertebrador. Els dies 2 i 3 d'octubre podrem gaudir de teatre. Adela, Women's White Long Sleeve Sport Shirt o algo així, de Daniel Veronese, Kites, Kids and Monkeys, d'Ivan Morales, teatre de carrer amb Comando Senyores i The Frame d'Eléctrico 28, escena híbrida amb I Am There d'Aurora Bausà i Pere Jou, Luz d'Emergència, la plaça íntima del col·lectiu Vulnus, i amb dansa tenim I Després de Belén Maya i Fernando López i Parrà de Miquel Barcelona. I això és tot, crec que no em deixo res. Passo la veu al meu company. I ja no sé més què dir, iatos. Quin ritme, quina gala més dinàmica! Que bé que se'ns dona això! Estic per deixar els soterranis i reprendre la meva carrera artística. Per cert, us he dit que canto? Val, hola? Sí? Val, sembla que estem recuperant el control de la connexió. Disculp. Gràcies per tallar-ho a temps. Si arriba a cantar ens enfonsem. De res? Bé, val a dir que tampoc ho heu fet del tot malament. Gràcies. La programació és molt bona. Excepcional, diria. Calla, tonto. Fígaro! No! Si consigues alcanzar un campanario subido en 20 sillas a la vez, Si puedes navegar en un zapato, todo a favor, poniendo como vela un calcetín. viento en contra. Si consigues sostener en un palillo la casa donde vive tu mujer, ¡Cuidado con los niños! Si dices que en tu coche cabe el jefe, la familia y todo un pueblo